grans contenidors culturals, uns contenidors de luxe, podria dir. Aleshores, en aquests moments, aquests contenidors de luxe estan infrautilitzats i pensem que l'Ajuntament ha de posar-se a coordinar entre aquests dos elements, els professionals que els tenim i de qualitat i aquests contenidors que serien l'enveja de qualsevol ciutat de l'estat espanyol, per suposat, i també de l'àmbit europeu. Per això proposem l'elaboració d'un còdic de bones pràctiques en la gestió dels distints equipaments culturals. Reclamem la marca turística València per fer promoció de rutes urbanes dins de la ciutat. La ruta del romànic, del gòtic, del modernisme. Tot aquest tipus de rutes existeixen. Podríem fomentar un turisme arquitectònic, un turisme natural que partint del paratge natural de l'Albufera i del Saler connectara amb altres parcs naturals que es troben molt en l'entorn de la ciutat. Les festes és un tema que també cal recuperar i reorganitzar. En València no només hi ha falles, que és un element important i que això potser mereixeria un capítol a banda, però hi ha altres festes, festes que se generen en les barres, però també festes que tenen una gran història dins de la ciutat. Està la Setmana Santa Marinera, està el tema del Corpus, està el tema de les Carnestoltes, està el tema del 9 d'octubre, hi ha una gran multiplicitat d'aspectes festius que caldria reorganitzar i, d'alguna manera, en molts casos, redefinir. La primera cosa que volem afirmar des de Compromís és que cal una política comuna en una sèrie de temes. Cal definir, com es defineixen en França, com es defineixen a tot arreu, polítiques d'àrea